Vivim moments crítics per Catalunya. A la greu crisi nacional que es deriva del 1 d'octubre del 2017, quan els nostres dirigents no van fer efectiu el mandat del poble de Catalunya, ara s'afegeix una greu crisi econòmica i social de proporcions monumentals que ens pot dur a un escenari de penúria. I qui ho ha de gestionar? Tot plegat. No és per fer una crítica fàcil, ni tinc ganes de remetre particularment contra cap català, perquè això ja ho fan els nostres enemics espanyols. Però si deixem en les mateixes mans que s'han demostrat impotents per resoldre els nostres problemes, no sortirem mai del cul de sac on som en aquests moments. I és que Catalunya necessita urgentment una renovació i una regeneració política que vingui de fora de les rengles dels partits actuals. I és que tenim l'obligació, com a pares i com a mares, de deixar als nostres fills una nació millor que la que nosaltres hem trobat. I tenim la capacitat de dignificar la política catalana i fer efectiva la independència de Catalunya en un termini no gaire llunyà. I per això existeixen les primàries de Força Catalunya, perquè tots aquells que us sentiu conscients, o que sigueu conscients i us sentiu capacitats per fer aquest foc nou que necessita la nació, en sigueu els protagonistes. Per això us demano que us presenteu com a candidats o com a candidates a les properes eleccions primàries de Força Catalunya, que se celebraran el 5 i el 6 de desembre.